Per cert, mos quedem en Alcoi. Allí està, continua el nostre company Joan Lluís, perquè enguany la festivitat de Sant Maure, un dels patrons de la ciutat d'Alcoi, també serà diferent. Però tenim cartell i tenim novetats. Joan Lluís, Alcoi, endavant, conta-mos. Doncs moltes gràcies, companys. Ens trobem a Alcoi, com veiem, davant de Sant Mauro, en esta plaça de recent creació, podríem dir, després de l'eliminació d'aixòs aparcaments i aixòs accés que travessava davant de l'església de Sant Mauro. I ens trobem així perquè, com saben, ja estan preparant-se totes les activitats per a aixe 400 aniversari de la devoció de la ciutat d'Alcoi a Sant Mauro. Ja sabem que Sant Mauro va intervindre en aquests terratrèmols que van sacsejar la ciutat d'Alcoi i que fa ben poc també va tremolar d'alguna manera en aquest 2020. Tenim ací darrere, com podem veure, aquest disseny d'aquest cartell que es va presentar de Jorge Pérez, sempre presente, és el títol del cartell, i intentarem ben aviat poder parlar amb ell per a que ens expliqui un poc què l'ha inspirat per a poder dissenyar aquest cartell. La veritat que representa en gran mesura aquesta ciutat d'Alcoi amb aquest terratrèmol sempre present, no? I més enguany en aquest 2020, no? Que desafortunadament, d'alguna manera, tots els actes que teníem previstos des de l'Associació de Sant Mauro doncs es veuran d'alguna manera modificats per esta pandèmia. Sí que és un calendari com un programa extens que han volgut celebrar, sempre recordar aquesta activitat, no? Aquesta intenció que té des de l'Associació de Sant Mauro per promocionar la donació, no? Per promocionar també d'alguna manera la intercessió, la col·laboració d'uns i altres, no? Perquè tot el món pues, finalment no patisca, no? de ninguna de les maneres. Per això des de l'associació sempre intervenen per a fer una campanya amb els més menuts, tant de donació de sang com també d'aliments, etc., una recollida d'aliments per a les persones que de manera més desafortunada doncs estan patint no per la crisi de la pandèmia, sinó per qualsevol motiu en les seues vides. Ja parlarem més aviat també amb l'associació perquè ens expliqui tot aquest programa que tenen fet. Tenen alguns actes molt importants i altres, com són habituals, com teatre, etc., doncs no el podran dur a terme de la manera habitual enguany, perquè, com ja saben, la pandèmia doncs marca programació. Així que, bueno, la pandèmia i com no les mesures per evitar els contagis. Així que bé, des d'ací ens quedem per a continuar informant de totes les activitats que es duran a terme fins a eixe dia de Sant Maure en desembre per a que es faça una celebració almenys com tot el que es faça tot el possible en les mesures que s'han de complir. Així que, companys, tornem la connexió.